Va. No impressionis, Una directora que dibuixa mons a punt d'explotar. No busca herois, busca la veritat enmig del caos. Cada presa és una ferida, cada silenci, una trinxera. Va desafiar Hollywood, va desafiar el seu temps i va sortir viva, cosa que molts no poden dir dels seus personatges. I ara, Combo arriba a Netflix, perquè, segons ells, el futur del cinema és una pantalla de 15 polzades i un algoritme que et recomana Emily in Paris després d'En Terra Hostil. Però ella no fa sèrie de 8 capítols. Fa el cinema que li agrada, el que incomoda. Avui poseu els dos polzes al m'agrada perquè els últims replicants obrim el dossier Bigelow, Catherine Bigelow, una directora que va transformar el caos en cinema i ara ha d'escoltar com Netflix li explica que no connecta prou amb la generació que veu sèries a velocitat per 2. Si tot surt bé, potser la seva pròxima pel·lícula durarà menys de 2 hores i posarà un home intel·ligent. I si surt malament, tranquil, sempre hi ha Netflix per fer una versió estesa per a gent que no sap què està veient. Però si és la Bigelow, nosaltres ja hi som a dins. No com la majoria dels protagonistes de les seves pel·lis, que d'allà no en surten. Som els últims replicants. No està mal, n'haver-se equivocat. Molt poètic, al principi. M'ha agradat, M'ha agradat. M'agradaria conservar els tímpans. Ho dic per si vols baixar una mica la música. Podríem fer un programa de 2 hores així. Home, la veritat és que i nosaltres anar fent així. no està mal, no està mal. T'ha quedat molt bé, Àlex, t'ha quedat molt bé. T'he vist fi, aquí, t'he vist fi. Has vist que he anat increixendo, Em passa una mica com amb les pel·lis de la Bigelow. Correcte. Vaig increixendo. Benvinguts als últims replicants, episodi no sé què de la segona temporada. No sé què perquè els ordenem després. És el 5. El 5, no, diria? El 5? El culte a la Inc. Exacte. Aquest és el nivell que podem esperar. I a partir d'aquí tot fa baixada. Benvinguts a tothom. Tinc aquí en vermell subratllat i amb negreta que si us agrada el que fem i voleu donar-nos un cop de mà, si us plau, per favor, welcome everybody, subscriviu-vos al canal de YouTube i seguiu-nos a Spotify. I likes i tot i quanti. Poder algun dia serem Apple Music, però tenim uns certs problemes per connectar-nos al podcast. És la cosa més puto complicada amb els d'Apple. No hi ha manera, putos americans. Bé, bueno, dit això, és gratis. Ja no podrem entrar. Ja no podrem estar tots Espero que, Trump, això no va per tu, que t'estimem. És gratis i ens ajuda molt, sobretot per sentir que no estem sols a l'univers i que no es perdeu cap episodi, perquè cada episodi és pitjor que l'anterior. I no m'equivoco, ja ho he dit bé. Si és que això és possible. Si és que això és possible. Ningú t'ha rectificat. Ja ho he vist, que ha sigut com cara de resignació. Exacte. Benvinguts. Tenim aquí en Pau, com cada setmana. Tenim en Max. Cada setmana. Cada setmana que ve. Cada setmana que gravem. Sí, cada setmana que gravem, que pot ser un cop cada mes i mig. Quan sigui. En Pau, l'esportista, en Max, que és el guapo, i jo, que sóc el calvo. Algun avantatge havia de tenir. Benvinguts. Quant de temps tenim, per cert? Que tens hora i mitja, no? Hora i mitja. Vam dir que intentaríem mantenir els programes 90 minuts. Perquè jo m'he anat fent el guió de la Bigelow i, hòstia, tinc s'ha fet tan pesat com una pel·li seva. Se m'ha fet molt densa. Per favor. No, però no entrem amb la Bigelow encara. Anem passet a passet. Pasito a pasito. Perquè recorda que vam inaugurar seccions. Sí. És veritat. És que jo, quan entro en el flux... Ja m'ho vull menjar tot. Hi ha molts que voldrien anar directe al tema, però accelerador. Sí. Els prolegòmenos. Els prolegòmenos. M'encanta que em facis aquesta pregunta perquè avui em toca a mi la recomanació. Perfecte. I me l'he preparat molt bé, a més a més. Com ho fas lligar, Bandarra? T'ha agradat això, És esperit televisió. Hòstia, no sé si se'm surten els peus per davant. Bé, la recomanació. Anem directes, no? Anem directes. Anem directe a la recomanació. Avui m'han encomanat que us faci la recomanació i... T'hem extorsionat perquè facis la recomanació. Això qui ho fa i per què l'Àlex? Vale.
Sí, no? I llavors, bueno, potser perquè he tirat una mica, dic, a veure, què és l'últim que he vist? No? Vale, Que he vist a la tele, perquè com vam dir que no podíem recomanar coses que no haguéssim vist, com si no ho fessin cada dia els crítics, això. Exactament. Hola, Bollero. Llavors, he anat a buscar una sèrie que s'emet per Disney Plus. Pot dir s'emet? S'emet. Disney, no? Està Disney penjada a Disney Plus? a Disney Plus. Disney Plus. Va, mira'm Plus. Plus? Plus. Això en vam parlar durant una hora a la ràdio l'altre dia. Amb el Plus. Imagina't el que dona. Bueno, a la Disney, una sèrie que és noruega, que es diu Un asesino entre nosotros. Bueno, es deu dir Krenbinski. Sí, exacte. Anava a dir que no sé pronunciar el títol en Deu ser original. A Killer Among Us. Deu ser. però- Among Us, sí, però és noruec. És això. noruec. Bueno, Es Deu heißt ser- nicht Grasgachen, Grochen-Matten. Vale? Alemany. I em Llavors- venen ganes d'envair Polònia. ara, ja. Correcte. És una sèrie molt ben, de factura molt interessant, visualment molt atractiva. Són 8 episodis, si no m'equivoco. És una minissèrie, una temporada, no sé si l'allargaran o no l'allargaran. 40-50 minuts, no, suposo? Sí, és una d'aquestes... Està bé perquè dona molt de temps a posar pes als personatges, a parlar d'ells, a que tinguis background... Empatitzar-hi. Sí, bueno, i que no sigui tot corre, Ja. amb matador, això, no? Correcte. Llavors està ambientada al nord de Suècia, el 1850, mitjans de segle XIX, on un pastor i el seu fill adoptiu, amb la dona i els fills, arriben a un poblat per fer de pastors cristians. Això xoca perquè no, és una mica la mentalitat allà dalt, sobretot és al nord de Noruega, on hi ha els lapons, hi ha tota la cultura... Escandinàvia, vaja. Exacte. Estic una mica constipat avui. I una cosa que em va sobtar molt, primer, és la manera que vivien. O sigui, no t'imagines que visquin d'aquesta manera al 1850, perquè quan veus les pel·lícules de l'Oest, molt orlès, encara que són uns marranos, hi ha com una certa... Bueno, intentar ser... O és el que et venen, no? A nivell de tecnologia, d'edificis, no? De societat com viuen. I aquí realment és que viuen en cabanes al mig d'un... Bueno. I estan molt, molt, molt retrasats, encara que estem a mitjans d'aquest segle, no? I arriba aquest pastor, hi ha aquesta... Sempre, no? El foraster que ve, intenta interposar una religió nova, però això és com una mica la guia secundària de la sèrie, i la que, al final, que és el que es vol basar, és una espècie de Sherlock Holmes de l'època noruega de mitjans de segle XIX. I aquest pastor veu que comencen a succeir una sèrie d'assassinats, i a més el tio és com que és un culte, estudiat, sap escriure, sap llegir, no? Doncs li agrada molt investigar. És una mica una espècie de Sherlock Holmes. De fet, sí, la fisonomia ja és Sherlock Holmes, també, no? Sherlock Holmeja, i el fill adoptiu doncs seria el Watson en aquesta ocasió, no? I comença a investigar aquests assassinats, i la veritat és que la sèrie, per la manera com està enfocada, em va enganxar. I me la vaig anar mirant. Al ser una cosa fora de l'àmbit normal que posen, no? Pues o són contemporanis o són coses de, veus a Londres de tal, però saps? Situada en aquest punt geogràfic em va semblar interessant, i la veritat és que la vaig mirar bastant de seguit. Té bona pinta. El guió està ben treballat, vull dir, pot semblar hòstia, más de lo mismo, i realment està bé, hi ha alguns plot twists, no? Hi ha dobles trames, terceres trames, no? Amb el fill adoptiu, perquè el fill a més és de Lapònia, vull dir que li tenen una mica no? El tenen mal vist. Sí. I la veritat és que, és una sèrie que penso que si us agraden els thrillers d'assassinats, però voleu sortir una mica de lo normal, de lo establert, no? Exacte, de lo usual, doncs és una bona elecció. Molt bé. Està a Disney Plus, però és del canal de Hulu. Va, perquè és el mateix. No? Que deu ser com una branca on poden matar gent i que es vegi sang. No? Exacte. És una mica com l'Star, també, que també està a Disney Plus, i tenen la branca més adulta i sèries més adultes, bàsicament. Sí. El protagonista es diu Gustav Skarsgård. No sé si us sona. És parent de... És de la Nissaga, és parent dels Skarsgård. Però no és de la branca, no? perquè no em sona...
No és de la branca principal d'Skarsgård, no? No, deu ser un tio, un una nebot, cosa o perquè és un tio jove, jove. Perquè no n'hi ha molts, però aquest no em sona que... No sé si és un cognom rotllo Martínez, saps? També que allà es puguin dir molts així. Que tots es diguin Skarsgård. Podria ser. Però d'això. Està qualificada per més de 18. Vull dir que és una sèrie que juga bastant amb el... Però més de 18 per agafar-la en paper de fumar que ho tenim avui en dia o perquè realment hi ha escenes pertorbadores i xungues? Sí, vull dir, no escatimen gastos. Vale. Vull dir, la recomano si no l'heu vista. Doncs no l'hem vista i ens l'apuntem. Vale. Molt bé. Seal of approval. Seal of approval. Que no és foca d'aprovació, Vull dir, que estaria bé. I, bueno, ara aquí... Ara toca en Max. Dic que sí que és germà de la resta. És germà de... És un germà petit. Quants Skarsgårds hi ha? Això que són a l'Opus de noruecs o què? Això sembla, bueno, sembla ser que no... Quants fills hi ha? Quantes cargues hi ha? Masses. Perquè el pare entenc que és el que surt a Marvel, no? El pare Skarsgård. Surt a Star Wars. Sí. Andor va sortir ara. Aquest és el pare. En té 8 de fills. Molt bé. Incluyendo Alexander, Gustav, Bill i Walter. Pues aquest és en Gustav. Són els famosos. En Walter ja no em sona. Aquest és en Gustav. Vale, doncs aquest tampoc em sonava res, Pues mira, bueno. Ara ja el coneixes. Exacte, tinc el gust. Ja el miraré la sèrie. Pues ho fa molt bé el tio, Bon actor. Bueno, li ve de família. Sí. Vale, pues Max, et passem la batuta. Passes la batuta. Batuta m'has de dir quina batuta t'haig de posar. M'has de posar la nadalenca. Ui, que en Max ens ha posat nadalenc. Tu em diguis, Perquè recordem que la secció d'en Max per tu i per mi és sorpresa. És sorpresa. Sorpresa. Vull dir... Bueno, la meva també, però no us involucro vosaltres. Exacte. Hòstia, se'ns ha posat nadalenc. Hòsties, Pedrin. Se'ns ha posat nadalenc. Ara sí que ja apaga i vámonos. Espera, que ara aquí els cascos no entren. Bé, doncs avui el qui és millor... Merry Christmas serà happy... New Year, sí. Ja ho deies bé, ja. Vale. El qui és millor d'avui és especial nadalenc, com podeu veure, ja que s'acosten dates. No ho hagués dit mai. No ho hagués dit mai. Tu et aniràs, tiro la música endavant. Així que, senyores i senyors, avui la cosa va de nens oblidats, mainaderes màgiques i pares que arriben tard a tot. Apagueu els llums, pugeu el volum i prepareu els torrons perquè avui no venim a cantar Nadales. Avui venim a encendre el Nadal. A una cantonada del ring, una casa suburbana, plena d'escales traïdores, pots de pintura voladors i un nen que ha pres que la millor defensa és una trampa ben col·locada. Amb tots vosaltres, Home Alone, pels de la Luxe, sol a casa. El Nadal com a camp de batalla, la infància com a prova de supervivència, una pel·lícula que et diu que créixer és quedar-te a casa sol i descobrir que potser no és tan terrible. A l'altra banda, baixant del cel amb un paraigua, un somriure massa perfecte i una energia inquietant de tot anirà bé, encara que no sàpigues com, Mary Poppins. El Nadal com a estat d'ànim, la infància com una cosa fràgil que s'ha de cuidar. Una pel·lícula que entra en una família trencada, li retorna l'alegria i marxa sense fer soroll. D'una banda, el nen que s'espavila sol perquè no li queda altra. De l'altra, l'institutriu, que arriba quan els nens ja no poden més. Quin és l'altre? Un Nadal de crits i corredisses i riures amb dolor físic contra un Nadal de cançons, abraçades i lliçons que et persegueixen tota la vida. I ara la pregunta no és quina pel·lícula és millor. La pregunta és molt més incòmoda. Preferim un Nadal imperfecte però real o un Nadal màgic que ens ensenya com haurien de ser les coses? I ara sí, Àlex i Pau, el ring és vostre. Hòstia, a més, ha clavat la música, Hombre, per favor. Bon. Aquí un que es prepara, saps? M'agrada molt també com ho escrius, tot això. Et surt del cor. I tant. Del core. No, en sèrio, quina era la segona pel·li que estava llegint? Heu d'enfrontar a Kevin McAllister contra Mary Poppins. Hòstia. Macaulay Culkin contra Julie Andrews. Això es pot enfrontar? Tio, perquè aquestes merdes que ens passes... A veure... Jo els puc defensar els dos. Vale, doncs jo tiro per solo en casa. Va, molt bé. Què haig de defensar? Que és millor que Mary Poppins. Per què? Per què prefereixes solo en casa? Home, perquè és dels finals dels 80,
Vull dir, quan és de la nostra... Com Com a argument em sembla bastant... És una puta merda, saps? Perquè és un Macaulay Culkin, íntimo amigo de Michael Jackson. I íntim de veritat, Íntim, molt íntim. Neverland is Evermore. Doncs pues no sé per què m'agrada més, que collons. A mi lo dels pingüins dibuixats saltant i... senyora Mary Poppins, llévanos, explícanos un cuento. Oh, lo solo... I els altres allà... Tio, supercalifragilístic espialioso, És tio. veritat. A veure, Està sobrevalorat. M'agrada una cosa a favor de Mary Poppins. Ah, ja està És fent que el meu en dic paper i tot, imagina't. li estic traient al foc, que en Dick Van Dyke ha fet 100 anys, tio. Dick Van Dyke ha fet 100 anys. Està el tio Només com una per rosa, Només per això hi ha respecte, saps? Jo sé que podien estudiar-los el genoma. No sé, a més el tio balla al seu ritme. Bueno, sí, No, sí. sí. Ara potser fa 3 o 4 anys que no sé quina presentació va anar i el pavo es va marcar un ball en allà tranquil·lament. Fa 10 anys, quan va fer Tant, 91. vols dir? Sí. Doncs mira, bueno. Però sí. Encara tira. Però 100 anys fa pilates el paio. Hòstia, Solo en casa, una gran pel·lícula... Bueno, no, una pel·lícula Jo és que... normaleta amb una gran banda sonora. Sí. Jo abans, quan el Pau argumentaré jo la meva... Ah, vale. Vaig riure molt, a mi m'agrada molt. Solo en casa rius molt. Jo l'he tornat a veure fa poc i rius. Està molt bé aquesta lleugeresa amb què es tracta, amb què s'abandonen els fills. I ara, saps, el portaries a... Bueno, i mirant-te-la des del punt de vista d'ara, no diré que fa coses que ara no es podrien fer, però molt dels acudits, molt de la temàtica en si, o fins i tot del que fa el nen, bueno, la majoria de la gent posaria el crit al cel de què està fent. Però a mi no em toca defensar Home Alone. Gràcies. M'ha tocat a mi defensar Mary Poppins. Per mi Mary Poppins és una gran pel·li. Podem tallar el micro, no? Sí, tranquil·lament, vull dir, no tens arguments. És musical, per tant, a mi ja sabeu que això... Jo ho sabia, és que ho sabia, veus? Ja em té guanyat. He de buscar... És que no pot ser. No, jo no t'he interpel·lat en cap moment del teu argumentari. No, és un musical. Sí que és cert que és 100% Disney, tot i que té un punt, la Mary Poppins, aquest personatge estrany que apareix allà de cop, una mica institutriu anglesa, severa, que posa els nens en fila i els pares també, però ho fa amb un somriure i això, mira, diguéssim, sembla que passa una miqueta millor, però té cançons molt bones, té coreografies molt currades, la part que no li agrada a l'Àlex dels pingüins animats, i és una cosa que sembla molt a molt. El fet de barrejar animació amb imatge real ben fet, i a més a l'època que era, o sigui, té molt de mèrit. Allà és on vola el llit, també? No, aquella és la Bruja Novata. Veus? Totes s'assemblen. Que també és d'aquella mateixa època, també que barrejava amb animació i així. Puc interpel·lar el... Pots interpel·lar. No, tu no, A qui vols interpel·lar? En ell. Ara que no parla, l'interpel·lo. Anava a dir... Per què no has posat... Ai, ara se m'ha oblidat la pel·lícula. Què volia dir? Segueix. Pues no, jo bàsicament anava a dir que Mary Poppins és una gran pel·li nadalenca, és una gran pel·li familiar, tot i que és molt diferent de Home Alone. Sí, no té res a veure. És pel·li... Si hagués de classificar com a pel·li Disney, per mi Mary Poppins hi entra del tot. Home Alone, em sap greu dir-ho, però és molt més divertida. Per la mainada, fins i tot, Mary Poppins té... És una pel·li de Nadal, no? Quina? Solo en casa. Sí, és una pel·li de Nadal, Solo en casa. No. Sonrises i làgrimes. Dic, hòstia, hagués dat un vers. Sonrises i làgrimes, Mary Poppins, perquè són dos institutrius. Una que canta no en té prou en fer la intro, la recomanació que t'està explicant com fer... Selvático animal! Sí, com fer la teva secció t'està explicant aquí el senyor. No, és que m'ha xocat molt Solo en casa i d'allò. Si m'ho permet. No, ho he fet d'una forma ultra subjectiva, perquè per mi són dos panícules. Són panícules referents del Nadal. Bueno, que es veuen que en aquesta època es veuen molt. Jo soc molt de Mary Poppins i en el meu cas, per exemple, també soc molt més de Solo en casa, però Perdido en Nueva York. A mi m'agrada molt Perdido en Nueva York, més que la primera. La segona. És la seqüela. Clar, però la primera hi ha moltes escenes icòniques. Però és que és això, jo em quedo més amb la primera, també. Per mi ja són més icòniques les de la segona. L'he vist més vegades. Home, no, totes les primeres, la de quan es posa l'aftershave. Si parles de Solo en casa, et ve l'imatge de Macaulay Culkin corrent, fent així,
Però... De la segona ningú recorda. Jo no recordo surt en Trump. cap imatge... Bueno, a part d'això, Surt en no Trump. recordo cap Donald imatge de la Trump, segona. la que li fot el susto dels coloms, tens a Tim sí. Curry al Plaza, que també és un mític Tim Hòstia. Curry al Plaza. Segurament les acabarem mirant, aquestes. I Sí. el que passa que Ara al Nadal. té coses cancel·lables, avui en dia, com deia el Pau, Correcte. com també, que la gent se n'oblida molt, ultracancel·lable, que és la caça de la guineu a Mary Poppins, que és on després Bueno, ve... però és una tradició anglesa. Sí, però vull dir que avui en dia... La casa de caçar. De caçar. Sí, és com el no, màgic... no el Màgic casa. 2. És com el Màgic 2. I bàsicament això, jo, i de fet, el que deia el Pau de que és un musical, jo que no... Però això li resta, no? No, això li suma. No, jo, que no sóc molt fan dels Que cantin musicals, sempre suma. es dona les circumstàncies, que sempre he dit que de les meves pel·lis preferides són musicals. I Veus? aquesta ho és. Jo, de veritat, I dic no Van Dyke. No sé on t'estem anant a patar. I Dick Van Dyke, el Desollenador, amb la dansa aquella als terrats, a l'Skyline, i té quasi totes les cançons són icones És que fa un fa una secció per fer legats de les pel·lícules que li agraden. I bàsicament Bueno, això. ja està bé, això. Jo- I la teoria que diu que Eh. Mary Poppins i Pennywise comparteixen univers. Són la mateixa persona. Són dos cares de la mateixa Això sí que moneda, molaria. diguéssim. Això Que Mary té Poppins i bastant de Pennywise sentit. fossin No, el no, mateix. això es pot... No, que no és que és el Podria mateix, donar-se. sinó que són dos cares de la mateixa moneda. Pennywise és la part dolenta i Mary Poppins és la part bona d'aquesta Menys entitat. dolenta, no? Imagina't. Ojo, Doncs això. Hòstia, ara he Però posat... llavors quedem que guanya Mary Poppins. Oh, i tant. No, per què? Per què? Però si he fet un al·legat molt No, important. no, de fet, Que és Columbus, no? m'agrada no. molt Mary Poppins, però jo crec que hauria de guanyar Solo en casa, Home, perquè i jo tant. faria el vot aquell de ai, m'he equivocat de botó, he votat aquest Ui, senyor. Ups. Home, la cançó de... Això és... Solo en A pesar que casa. estaves fent Pistella en el Street al principi, estava flipant, anava a dir... Hasta aquí ya llegado. És que- M'agraden les dues, però sobretot menys la Un punt menys. d'això. Seria una bona manera. M'agraden les dues, però... Mil·lipunt per Em Kevin quedo. McAllister. Sí, amb Culkin, amb Macaulay Macaulay Culkin. M'haguessis dit- Això al final de temporada farem una batalla final de totes les que han guanyat. Hòstia, el rotllo aquelles... Tal o Pasqual, no? Bé, Quarts de final. Ostres, està bé, està bé, està bé. Bé, continuem. Gràcies. Home, i tant, i tant. Ara ve un moment to shine, eh? Bueno, doncs continuem. M'ha agradat molt aquesta secció, que algun dia segurament funcionarà d'una manera més fluida. Escolti. Però ara ve el moment de veritat, el moment que tots esteu esperant, Les merdes que és de el Hollywood. moment to shine d'en Pau. A veure, Pau, Comença el seu. te Que puc de tirar fet la avui encara no capçalera? he parlat. No em tires la capçalera. Ah, no, la vols, la capçalera? No, home, t'he dit que et donaré pas a la capçalera perdó, després. perdó. Mira que t'ho has especificat M'ho abans. has dit Ho he dit, abans, ho he sí, dit. sí, m'ho ha dit. Perquè avui us vinc a parlar de dos herois, Oh, dos mites, Oh. dues llegendes. Una parella que sense el seu talent i els seus collons a l'alçada d'un campanar, el cinema no seria el que és avui en dia. Perquè avui, amics, us vinc a parlar de Steve Spaz Williams i Mark Dippé. atenció, la secció que estàveu esperant. Lo nuestro. I entenc que us estigueu preguntant qui són Steve Spaz Williams, Qui són, Mark qui Dippé. són? Qui hòsties són? Qui són? I per què són tan Queremos importants saber. si és la primera vegada que escolto a parlar d'ells, vale? Digui. Doncs per situar-nos hem de fer un viatge a principis dels anys 90, quan Universal Pictures i Steven Spielberg Queda molt compren lluny. els drets d'una novel·la anomenada Jurassic Park. Ui, Atenció que toquem... espera que si has de un parlar de Sant tòtem. Cristogros, Ens m'haig posem de treure No el tens del tirano i M'haig encara. d'abocar. Pues No segur posis que el tinc el tirano. meu amic Bueno, tirano. de fet, la història té relació amb el tirano, o sigui que perquè estem a principis dels 90, val? I la indústria dels efectes generats per ordinador està al mateix nivell que el coeficient intel·lectual d'un votant de Vox, és a dir, sota mínims. Vale? I és per això que Spielberg va contractar a Stan Wilson, que en aquell moment era el déu dels animatrònics en pel·lícules com Aliens, Terminator o Robocop, en el seu currículum, i en Phil Tippett. Vale?
Phil Tippett, per si no el coneixeu, havia fet l'stop motion de, per exemple, els AT-AT de Star Wars, el robot aquell de 2 potes de Robocop, també, i coses d'efectes especials amb Willow. Bàsicament, un déu de l'animació o un geni de l'animació stop motion, podríem dir a l'alçada del nostre amic Ray Harryhausen. Si esteu mirant el programa, no sabeu qui és Harryhausen, pareu-lo, aneu a buscar, feu els deures i després podeu tornar a venir. Però bàsicament Spielberg els va contractar per donar vida en els monstres juràssics que estaven descrits en el llibre. En Phil Tippett. En Phil Tippett. Phil Tippett. Un senyor fa por. Stan Wilson. Una miqueta, ara avui en dia és una mica creepy, és una mica senyor gran creepy ara mateix. Però bàsicament sabem que Spielberg, a part de ser un geni, és un paio que és perfeccionista de collons. I ell tenia un problema amb els animatrònics i amb l'stop motion. Bàsicament és un problema que es coneix com a motion blur. I aquí el senyor director de fotografia ens pot explicar una mica què és el motion blur en una presa. És veritat que em dic que m'ho demanaria. També ho has fet quadrar, molt bé. Si vols ho explico jo, però et deixava una mica del My Moment to Shine per tu. El motion blur, bàsicament, és que entre dos imatges, sabeu que quan es grava una pel·lícula, doncs es van gravant normalment 24 imatges per segon, i aquestes imatges, en el cas de l'stop motion, doncs són fotografies que si tu les passes a una velocitat concreta, que són menys, em sembla que són 15, doncs patien una miqueta del fet que el moviment no es veiés del tot suau. Vale? I el motion blur, bàsicament el que fa és agafar la foto anterior a la foto posterior i fer-ne una intermitja com difuminada, digue-li, barrejada, cosa que genera un moviment molt més suau, realista i bonic I aquest és el problema que tenia Spielberg, que en un moviment real es veu difuminat entremig i, en canvi, en l'stop motion no hi és això. I això s'arreglava a postproducció. I aquí s'entenen els nostres dos col·legues, Williams i DP, que ja havien treballat a pel·lis com Abyss o The Terminator 2. Ho tornaran a fer a la pel·lícula Spawn, perquè Mark DP ha fet coses molt bones pel cinema, però també ha dirigit la merda de Spawn. Però bueno, això li perdonem i, si de cas, en parlem un altre dia. I la seva feina, bàsicament, era, amb Industrial Light and Magic, fer el motion blur. És a dir, virtualment ficaven aquest desenfoc entre les imatges fetes per Phil Tippett. El problema és que ells dos estaven convençudíssims que la tecnologia del moment havia evolucionat el suficient com per crear un animal fotorealista a través de l'ordinador. I així ho van fer servir a Dennis Muren. Que qui era Dennis Muren? És un pes pesat d'Industrial Light and Magic, en aquell moment havia sigut supervisor també d'efectes digitals de moltes pel·lícules, encara ho és, evidentment, i què va fer? Com Tom Bodjefe va dir que ni parlar-ne de fer una cosa diferent a la que s'estava fent en aquest moment. No has trobat l'efecte i l'has ficat manualment. L'he calçat jo. I tot hauria acabat aquí si no fos perquè Steve Williams no té gaire clar el concepte aquest de només sí és sí. I va passar de les indicacions de Nume, i va utilitzar les instal·lacions de l'empresa en el seu temps lliure perquè ell i DP fer una animació fotorealista d'un tiranosaure. Però no ens flipem, no és que agafessin i creessin directament el T-Rex que vam veure en pantalla, sinó que ells van fer un esquelet. Van fer un esquelet de tiranosaure Rex que es movia. I realment, si ho busqueu per YouTube podeu trobar les imatges, es mou de putíssima mare per l'època que era aquest esquelet. Devia ser 91, 90. Pel·lis del 92, no? En compte que fos el 91 que comencessin a fer-ho i tinguent en compte que el tio ho feien tots dos sols als vespres, després de fer la feina que els hi tocava, es dedicaven a fer això altre. Però bàsicament hi havia un problema. Tu tens el teu jefe que et diu que no, per tant, com et saltes el teu jefe i ensenyes a gent més important el que tu has fet, perquè saps que si li ensenyes allò t'ho cardarà pel cap. Però bàsicament Williams tenia molt clar que és millor demanar perdó que no pas demanar permís. I el dia que Kathleen Kennedy, que si la coneixeu o us sona el nom actualment, és la jefa màxima de Lucasfilms, perdoneu, però en aquell temps ja eren una de les productores més importants de Hollywood. No, segueix allà. No, encara està allà, encara és la presidenta de Lucasfilms. Sí. Va ser, crec que va entrar el 2012 o alguna cosa així, i encara està allà. Sí, per tant. És el nivell que té el pes que tenia, ¿vale? Doncs bàsicament què van fer? Ella venia, juntament amb Mune i amb altra gent, a veure una prova de les animacions que havia fet Phil Tippett, ell top content, amb els seus ninotets, stop motion, i Williams va agafar un ordinador, el va fotre
de cares a la porta per on havien d'entrar Kennedy i la resta i va ficar en bucle la seva animació dels ossos. Clar, la penya va entrar allà... Els ossos no, ja. Els ossos, no, encara era ossos només. Ossos? Encara era ossos només. Total, que van entrar i la pantalla, l'stop motion, van dir que res, van veure allò, van flipar moltíssim, veig Kathleen Kennedy corrent al telèfon, trucant a Spielberg, has de venir a veure això, i van donar-los permís per tal de que poguessin tirar-ho endavant. Lo bo és que Kennedy li va preguntar a Monet, tu, i això què és? I com també fa tot bon jefe, després de dir-te no ho facis, que això no és el que toca fer, quan la cosa funciona va dir, sí, és un projecte paral·lel en el que jo i els meus treballadors estem treballant. De fet... Això que fan els jefes de posar-se la medalla. Correcte. Si aneu a la Wikipedia, trobareu que encara Monet està acreditada a la Wikipedia com una de les persones que va revolucionar els efectes especials per ordinador juntament amb Spaz Williams i Kipe. O sigui, què dius? Paio, t'estàs aquí apuntant medalles del que no et toca. Però bé, bàsicament, el següent pas era fer un dinosaure real, que ja era amb músculs, ossos, animació, pell i tot. I, a veure, Williams i DP van fer un aguanta'm el cubata de manual i van dir, sí, jo t'ho faig, no pateixis. Es veu que, van estar treballant porron d'hores al dia, caps de setmana, Williams es va separar de la seva parella, vull dir, van tenir tot de merders, però realment van aconseguir una escena amb el tiranosaure res, amb múscul, amb pell, tot movent-se i integrat, a més, dintre d'una escena real. Allò ho van posar a Spielberg en una passi de prova. Spielberg va flipar per tots costats. M'has ficat la musiqueta. Molt bé, has estat fic. Va flipar. Spaz Williams diu que Spielberg va plorar com veure el dinosaure, perquè el millor és que a ell no el van convidar al passi de prova del que ell havia creat. O sigui, ho va veure des de fora. Van dir després, escolta, això ho has de fer. Exacte. Va fer-ho, va mirar-ho i van dir que ho ha fet. No sé, no està aquí amb nosaltres. Bueno, Spielberg va veure allò, va flipar, va agafar en el nostre amic Tipet i li va dir, escolta, maco, les miniatures aquestes que fas m'agraden molt, però aquí acaba la nostra... A ver, un paso al frente que tenga trabajo. No, Tippett! Sí, en honor a Phil Tippett, que vull dir que era una llegenda ja de Hollywood, el van mantenir com a... Ningú s'atrevia a cardar-lo al carrer. Correcte. Diguem-ho així. Pues tu t'encarregaràs d'explicar als animadors com es mouen els dinosaures. És allò que te donem el títol honorífic perquè no te'n vagis. Però de fet el Pau es veu que va desaparèixer 10 dies. Després que Spielberg li digués que a partir d'ara seria tot... Li va agafar la neura, no? Va pillar. Segons ell, té una pulmonia i no va poder anar a treballar, però ningú sabia on era. És una bona història, aquesta. Sí, però el que sí que va deixar en el seu llegat, que això m'ha sorprès moltíssim, la frase d'Alan Grant de tinc la sensació que m'estic extingint, es veu que és el que li va dir Tippett a Steven Spielberg quan Spielberg li va dir que a partir d'ara els efectes es farien d'aquesta manera i no amb stop motion. Per tant, com a mínim, això ha quedat. Què et sembla, Phil? Em sembla que estem extingits. Correcte. I bàsicament... És un comentari molt... Bueno, és molt de màster, Vull dir, és tocar la tecla molt bé. I Spielberg, que més puta que les gallines, diu, mira, et cardo la feina, et faig fora i a més em quedo la teva frase per ficar-la a la meva pel·lícula. En honor a tu. En honor a tu. Et farem un homenatge a Phil Tippett. Em firmes aquí perquè no t'hagi de pagar drets, sisplau. I a partir d'aquí la resta és història. Però és bo recordar que gràcies a un paio que podria il·lustrar perfectament el mot redneck a l'enciclopèdia catalana bàsicament i que s'enorgulleix d'estar acomiadat, haver estat acomiadat 3 vegades d'Industrial Light and Magic, i un altre paio que si el mires és la definició exacta del friki dels ordinadors, doncs la indústria dels efectes generats per ordinador i l'animació avui en dia al cinema ha avançat d'aquesta manera. No, que queden en Chewbacca. No l'havies clavat tan bé en ta vida. Molt bé. Està molt xulo. És una història molt interessant, realment, la d'aquests dos paios que van revolucionar el cinema. Ostres, com m'ha agradat aquesta història que m'has explicat. Està
estan bé. Intento seguir la continuïtat i Exacte. no hi ha manera. Ara ja toca la Ara ja pel·lícula, toca pel·lícula, no? Hòstia. Vull dir- Bueno, no és pel·lícula. No, és directora. Avui no és pel·lícula, que és trajectòria... Clar. És allò que no volem fer sagues, doncs credem 25 pel·lícules d'una directora. Això hem de fer una reunió d'urgència i parlar-ho, a partir de... O sigui, perquè és que continuem fent sagues. Bueno, És culpa teva, això és filmografia. No, però el següent sí que és saga, també. Ah, bueno. Bueno, saga No, saga tampoc seria, no. Llavors, Bueno, centrem-se en aquest. Sí, canviarem una mica de direcció. En comptes de parlar de pel·lícules o de sagues com a tal, parlarem de la Catherine Bigelow. Ens va semblar adequat i correcte parlar d'ella amb l'última estrena de Netflix. Va ser una mica una resurrecció de la directora. Pel·lícula estimada i denostada a parts iguals. A veure, jo t'haig de dir que a mi em va agradar molt... La pel·li està molt bé, menys al però... final. Exacte, fins que s'acaba, no? Correcte. Bueno, no, aquí està el A problema. mi No s'acaba. m'agrada molt, especialment al final. És que no mai plou a gust de tothom. Sí. Parlarem de la Catherine Bigelow. Llavors jo ho he organitzat, ho he distribuït una mica per èpoques de la seva vida, perquè aquesta dona, la veritat és que té un programa. Té un programa. Algun dia n'hem de fer un programa d'aquesta dona. I jo, de tot això, de tota la investigació profunda i de veure xorrocientes pel·lícules aquests dies, jo he tret una miqueta i no sé si estareu d'acord amb mi, de que la Bigelow no fa cinema d'acció, sinó que fa retrats clínics de la masculinitat. Sí, és una bona definició. Vale? Vull dir, A partir de cert punt, sí. Quan troba el seu estil. Jo veient... Bueno, Per exemple, Point Break és una pel·li més d'acció Sí. i En Tierra Hostil és més ja un retrat d'una manera de fer, d'un tipus de personalitat, i crec que aquest clic el fa quan troba no diré la seva veu, perquè Point Break evidentment és una pel·li d'autor, però és una pel·li d'autor basada en un estil de pel·li molt característic. Pel·lícula d'acció, Sí, body movie, com en vulguis dir, vale? S'ha anat autoritzant. Correcte, han anat agafant el seu propi, El seu segell. la seva veu, exacte. Veus una pel·li, dius, aquesta pel·li és Catherine Bigelow. Però si fixeu, després anirem repassant una miqueta. Hi ha algunes que les passarem de puntetes i d'altres podrem parar més estona. Però això, sempre filma la masculinitat una mica en totes les seves versions. L'heroica, la tòxica, la fràgil, la destructiva, no? La perduda. I no, llavors, si ho enfoques des d'aquest punt de vista, poder no parla tant de trets, no? O d'acció, sinó més del món. I del món pivotant sobre els homes. I és interessant que ho faci una dona, això, perquè aporta una visió diferent. Que època. De fet, per mi, Bigelow, una de les coses més importants que té en el passat, no d'ara, és fer cinema, que podríem dir cinema masculí, siguent una dona. Que en aquell moment, segurament, el número de directores que podries trobar a Hollywood amb el pes de Catherine Bigelow, perquè va començar en pel·lícules petites, ja en parlarem també. Sí. Vull dir, agafar el pes que va agafant dintre de la indústria siguent una dona és un dels mèrits més grossos que té Catherine Bigelow. Vull dir, és una institució. I, de fet, estic convençudíssim que a molts que els hi puguis ensenyar, per exemple, Point Break, Near Dark o una pel·li d'aquestes, sense veure els crèdits, i li preguntes si això ho ha dirigit un home o una dona, fliparan quan sàpiguen que això està dirigit per Catherine Bigelow. Perquè fa el cinema que li tocava en aquella època, però té molt de mèrit que hagi no només aguantat el pas del temps, sinó sobresortit dintre d'una indústria que era eminentment masculina. Totalment. Ho és ara, també, però en aquell moment encara més. Retrata molt bé els homes, tot i des del punt de vista femení. Correcte. Però anem als orígens d'aquesta senyora, que abans de ser directora va ser artista, literalment. Vale? Perquè aquesta dona que va néixer a San Carlos, Califòrnia, el 1951, és a dir, que té 74 anys, a punt de, no sé quan, però en farà 75. Va, a punt de 75. Si els fa. Ella no tenia cap pla de convertir-se en la reina del cinema d'acció, com va esdevenir, a mitjans dels 90, sinó que el seu món era dibuixar, pintar,
bueno, el món bohemi de l'art, no? De fet, als anys 70 va entrar a la San Francisco Art Institute, vale? Un dels centres més importants d'art experimental que hi havia en aquell moment, vale? I em diré, per què parles d'això? Perquè... Hem d'omplir una hora. perquè hem d'omplir una hora i perquè jo crec que allà aprèn una de les coses que marcarà tota la seva carrera, no? Que és que l'art ha de tenir un impacte físic. Anem a dir que clar... Bueno, i a part, Allà entre teoria i teoria, vull dir, tot el que es fotien a dins del cos, vull dir, estem parlant dels 70, clar, i finals dels 60. Als Estats Units socialment era una època que convidava molt a fotre substàncies i veure coses, sí, bàsicament. No, crec que segurament tot aquest bagatge ajuda molt a Catherine Bigelow perquè et poden agradar més o menys les seves pel·lícules, però visualment sempre tenen moments molt espectaculars. Sí. Posa-li les onades fent surf, els moments d'explosió de bombes d'en Tierra Hostil, sí. Sempre té una cosa estètica molt i molt bona que és innegable del talent que té com a directora. Doncs aquesta senyora, estant allà a l'Institut d'Art de Califòrnia, va fer un curtmetratge, suposo que en alguna classe optativa d'aquelles, que és una mica mig performance, mig teòrica, vale? Una cosa on dos lluitadors es fotien d'hòsties al carrer mentre analitzaven la situació de la violència, no? El que significa la violència, no? I això es veu que un cop rodat això, que no l'he vist el curtmetratge, però ha de ser un festival de veure'l. Però em sorprèn molt que el primer treball que fes audiovisual, per dir d'alguna manera, tingui gairebé la mateixa temàtica que ha marcat la seva carrera al llarg del temps. Dos tios picant-se. I el tema de la violència, l'anàlisi de la violència, vull dir, és curiós. Suposo que no sabem el background familiar, però, bueno, menys de petit, de gran sí que sabem que va tenir una esllavissada de xonses, però... Bueno, ella no. No, l'altra. Exacte. Això què li va fer? Tenir un canvi radical de... No? Hòstia, va veure la llum, va dir, hòstia, què produeix la imatge del cos? Què és tot això? I llavors la tia va agafar, se'n va a Nova York i va entrar a la Columbia University, saps? I s'apunta a aprendre a fer pel·lícules. Vale. És ben bé que a vegades les històries de les persones estan bé perquè van trobant, és allò d'estar en el moment adequat, en el moment oportú. I ella aquí dins de la Universitat de Colúmbia es va trobar amb la Susan Sontag, que no sé si us sona, però és una escriptora, assagista i crítica nord-americana bastant influent al segle XX. Un altre senyor que era un escriptor i filòsof, també que era bastant subversiu, i es veu que es van dedicar a ensenyar-li que el cinema no només mostra la realitat, sinó que es va deconstruint, no? Suposo que a base de psicotròpics. Vale? És que l'època convidava que flipes. Clar. Tio, has vist això que surt a la tele, Nil? Sí. Llavors, després de totes aquestes festes postestructuralistes que van fer de l'època, doncs va arribar al 1981, on tenim l'òpera prima, que és The Loveless. Vale? Aquesta no l'he vista. Que és una història de motoristes, bastant senzilla, la co-dirigeix, vale? amb Monty Montgomery, i on ja veiem William Dafoe. Sí, un dels grans. Es va trobant gent pel camí que se m'ha sortit d'una foto d'Andy Warhol. Vale? Bàsicament és una trama molt senzilla, vull dir, suposo que al ser una òpera prima era una mica com una exploració del cinema. No és un èxit, tampoc és que ho necessités, vale? Simplement era una manera una declaració d'intencions, no? D'entrar al món del cinema, d'explicar coses que ve de l'art, no? Una persona que ve de l'art i que posa totes aquestes influències i les de com les viu un home a dins d'una pel·lícula, vale? Però sobretot ja comença a parlar d'una certa cosa, que és que el cinema no ha de ser maco, sinó que ha de ser intens. Vale? I ella ho intenta reproduir de manera continuada durant tota la seva filmografia.
Aquestes les aniré passant una mica ràpid perquè tampoc em vull fer pedant ni pesat. També sé, tampoc perquè no sé de què estic parlant. Per tant, arribem al 1987 i bueno, parlen del seu primer cop a la taula, però dirigeix Near Dark, Los viajeros de la noche. Aquesta sí que l'has vist, Pau? Com a cop de la taula em sembla una mica... Bueno, és el 87. O sigui, per mi és la peli que et demanen fer com a treball de final de classe a l'Institut del Teatre. Vull dir... Hòstia. Sí, no deixa... O sigui, és el guió que fas amb el teu col·lega al bar de la universitat, la pasta que et dona la Generalitat per subvencionar el teu primer curtmetratge i el teu, per mi és el seu debut com a directora individual. La pel·li la veus i és un horror. Jo no estic d'acord. Jo crec, per mi, és un horror que a la seva època estava prou bé. Pues això. Però, ja està, o sigui... Però no ha aguantat gens bé el pas del temps. Hi ha moltes pel·lis que les veus avui en dia... És una pel·lícula del seu temps. Però hi ha pel·lis del seu temps que aguanten. No, és horrible, és una pel·li que en el seu dia... Diguem-ne que a mi em va sorprendre molt que sigui una pel·lícula de la Catherine Bigelow, perquè és com que... A mi sempre he tingut la sensació de que intenta ser una cosa que no és, com a directora, amb aquesta pel·lícula. Bueno, perquè jo crec que és el... Clar, això és un altre tema. Quan entres en un lloc, el primer cop, tu no arribaràs allà i diràs vull fer, jo què sé, coses com Donnie Darko o com es diu aquella? Coherence. Sí. Tu no pots arribar a la primera pel·lícula? No, Coherence no. La dels nanos que tenen superpoders. Sí, la del Lindy Han. Sí, bueno, tu no pots anar allà, bueno, pots fer-ho, però siguent una dona als anys 80 i tot, tu no podies entrar allà i dir, doncs jo faré la peli que aquí directament em sortia dels ovaris i flipareu. Fa una cosa més comercial... Chronicle, merci. Se m'anava amb Coherence, que també és una gran pel·li, però ja... I jo crec que per això fa Near Dark, perquè diu això. Que és una pel·li que, curiosament, em va recordar molt, no sé l'època, no sé si és anterior o posterior, de Lost Boys. Té un aire bastant... Ara que ho dius, sí. Però Lost Boys ha mantingut en el temps com a pel·li de culte. Funciona millor. Near Dark no. Bueno, hi ha alguns actors més o menys després coneguts. Sí. Vale? Però bueno, si és un western disfressat de terror, és una història molt senzilla, d'amor. Sí, bàsicament no ho hem explicat, però és un noi que deu tenir 17 anys i n'aparenta 35. Bill Paxton. Ja per començar. Exacte, Bill Paxton de protagonista. És que bàsicament coneix una noia que resulta ser una vampira, que viu amb un grup de vampirs que van voltant per Estats Units i el converteix en vampir i a partir d'aquí passa la pel·li. Vull dir, l'argument fet al bar de que... I a més, m'agrada molt de la pel·li és que els poden curar de manera molt fàcil. Tu els hi fots una transfusió i tots curats, aquesta pel·lícula parlava dels actors Bill Paxton, Lance Henriksen, Janet Goldstein, perquè sembla una mica, tot i que va ser després, però semblen actors reciclats després directament per sortir a Aliens. Vull dir, suposo que en aquelles alçades Catherine Bigelow i James Cameron doncs ja es coneixien. Es coneixien però no estaven junts. No, van estar junts des del 89 al 91, aproximadament. Que sí, aquí us sabeu que us vaig enviar en el grup que tenim compartit la captura. En aquesta pel·li hi ha, no sé, ara no recordo si és Aliens, però passen per un cine on hi ha una pel·li, s'està fent una pel·li dirigida per James Cameron. Exacte. Sí? Aquí li estàs tirant la canya ja directament abans de començar. Ja li estava posant ullets. De fet, van coincidir mentre en Cameron estava rodant The Abyss i Terminator 2 i ella estava entre Blue Steel i Point Break. Hòstia, Blue Steel. Més o menys. Vale? Una relació breu, però intensa. Saltarem una miqueta perquè ens anirem, potser, ja que estem parlant tant de Point Break, que l'hem citat diverses vegades, jo crec que... Ens saltem l'hostil, no directament. Jamie Lee Curtis fent pel·li d'acció dels 90. Sí, perquè... La podem obviar una miqueta. La podem obviar, és una... Del seu temps. Sí, és una pel·lícula del seu temps.
Pues això, deixem estar Blue Steel. Sí, deixem estar Blue Steel, que és una pel·lícula procedimental de thriller i... És Durmiendo con su enemigo, però versió policida. Van tenir l'època també Copycat, Sí. Blue Steel... Era tota la mateixa... que la diferència era bàsicament dirigida per una dona i protagonitzada per una dona, cosa que també era complicat en aquella època. Sí, sí. No fa mal paper. El dolent és una mica estrany. Fa molt que la vaig veure i la recordo molt poc. És un tio que fa molta... És un yuppie com en Bateman de com es diu la pel·li que hi ha de American Psycho. American Psycho, perquè és un puto psicòpata que fa que s'enamora de la policia perquè la troba, no sé, la troba la seva salvadora, sí. Evidentment Near Dark, Blue Steel no van ser pel·lícules que Ho patessin. ho patessin, vale? Sí que Blue Steel potser va ser una carta de presentació pels thrillers més seriosos, és a dir, intentar tocar la tecla de Hollywood, vale? Sense tenir el filtre masclista de les pel·lícules dels 80, vale? Que parlàvem de Comando i de Predador i aquestes coses. Sí. Sense glamour, però intentant explicar-ho d'una altra manera. Llavors, el 1991 arriba El petardasso. Point Break. Point Break. Aquí, pels de l'Oxe, le llaman Body. És que Point és la llaman i Break és body. Està clar, vull dir, és una traducció literal. La pel·lícula, que jo penso que la converteix en icona dels 90, que acabats de començar. Keanu Reeves, un agent de l'FBI que s'infiltra, no s'infiltra substàncies en el cuerpo, sinó entre un grup de surfistes. Patrick Swayze, que és el líder dels surfistes, que més... Atracadors. No, ell és el líder dels surfistes. Bueno, i dels atracadors. Però es que no em deixo acabar les frases, hòstia. Si me vas a interpelar, que sea con conocimiento de causa. De fet, bueno... Estic parlant molt avui, no? Digues. Sí, però bueno, és el conductor i és el que té, no? El conductor, Speed fa... És igual. Que a més de ser el jefe dels surfistes i a buscar l'onada perfecta, es dedica pues, a atacar bancs disfressat d'expresidents. Que això és una cosa que visualment és molt interessant. Sí, és una de les imatges que tens de Point Break, les màscares dels expresidents. De fet, els fan dir així, els criminals. Els expresidents. I llavors li van dir... A Catherine Bingham li van dir quant cinema d'acció vol? I va dir, sí! Quant thriller d'infiltració vol? I va dir, sí! Vale? És una pel·lícula... Hòstia, no sé si qualificar-la d'espiritual. Però bueno, perquè presenta aquest... sí, el personatge aquest de Patrick Swayze, que té aquest aire bohemi, que fins i tot atraca bancs per poder viure tranquil·lament aquesta vida bohèmia. Sí. I a més, el surf, tota la màgia que hi havia en el surf encara als 90... I tot això ho retrata molt. Parla sobre el desig de la llibertat absoluta. Robin Hoodià. Sí, i també el punt aquest fins a cert punt, sí. De Keanu Reeves, que gairebé ho podríem lligar amb Matrix, d'escapar de la realitat que ell té. Ell viu encursetat com a agent de l'FBI, tot i que al final torna a la societat, diguéssim, però hi ha un punt, sobretot al mig de la pel·lícula, on té això d'alliberar-se i trencar les cadenes de l'uniforme del traje. Perquè, en certa manera, ell està d'acord amb segons quines... O sigui, el persegueix, però no el persegueix. L'arriba a entendre, no? El sistema té unes falles, que són les que ataquen els surfistes, i ell, en certa manera, s'hi sent interpel·lat. Potser perquè es xifla a la noia aquella. Bueno, això, clar. Segurament. Hi ha un punt en què jo crec que l'estil de vida surfero, aquest de la... Perquè és un paio que està sol. Li encaixa molt. Exacte, la família, que amics, la filosofia de vida de compartir, de sortir allà a la llibertat, tot això li motiva molt. Que al final és un cabró i els intenta els persegueix a tots, diguéssim. Però hi ha aquest rotllo espiritual que potser sí que és cert que en aquelles pel·lis d'acció d'aquella època no hi era tant. Abans era el bo, agafa el dolent, tiros i ja està. No hi ha tant maniqueisme, hi ha una volta de rosca aquí de veure quines motivacions hi ha... Agafa el cinema d'acció i li comença a
insuflar profunditat. Correcte, sí. Aprofunditza molt amb els personatges. Tot i que tu la mires, és una pel·li eminentment dels 90. I a més a més, Sí. jo, per exemple, hi ha una cosa que la defineix molt com a pel·li dels 90 d'entreteniment i de fils conductors senzills però efectius, que jo sóc molt fan, crec que us ho vaig explicar, que és com el policia que porta el cas abans que entri el Keanu Reeves descobreix que són surfistes. Que és que en una càmera de seguretat d'uns dels atracaments, quan s'escapen, un dels atracadors porta els pantalons caiguts i se li veu la marca del bronzejat del sol. O sigui que aquella part no la té. I això només ho tenen en aquesta època, només ho tenen els surfistes. Llavors, d'aquí descobreixen acoten el Philip. Això està molt bé perquè el tio mira amb una televisió superxunga. Sí. Un píxel. Marques de no sé què, diu, però d'aquí com treus que són surfistes? Hem analitzat la... Però és un detall que és una tonteria, però que dius, hòstia, això amb una investigació que per aquesta cosa sàpiguen què tal, va semblar... Home, veient el tio que ho descobreix, que està fotent una pizza. Que està una mica sonat. Passat de voltes, bueno, perquè també és molt viu molt de clichés de personatges d'aquella època. Està ple de tòpics. Però ho fa molt bé. I a més juga molt bé, sí. Juga molt bé amb el realisme. Aquí és on la Catherine Bigelow comença a introduir el tema de la càmera en mà. El moviment, és molt top, això. El moviment que després serà un segell, no? Sí. D'identitat d'ella. I es donen molts factors. Són aquelles pel·lícules on es van introduint factors, no? Com per exemple el Keanu Reeves, que el foten a fer de surfista i el tio no havia surfejat en sa puta vida. Clar. Li va agafar una... Keanu Reeves. No li pots dir que no Hold my beer, no? Hold my beer. Va agafar el tio i es va posar a surfejar sense parar. Quants reptes vols? I va dir, sí. Bueno, el tio es veu que va estar setmanes i setmanes surfejant fins que surfejar millor que els dobles. Exacte. Els dobles el tio. I deu fer ser fàstic d'aquest tio a vegades de repel·lència, no? Exacte. No, es veu que el tio després va seguir surfejant. És que li escau molt. Exacte, és el que anava a dir. Lliga molt amb l'estil de vida que ara té Keanu Reeves o la filosofia de vida. Després arriba en Patrick Swayze, que ell li va passar una mica com en Tarzan, que es pensava, es creia el personatge i no. I no. I Patrick Swayze va arribar allà i va dir, no, jo no faig servir especialista. Vale? Ja salto jo de l'avió. Llavors el tio ja era conegut per fer-se el d'això, però es veu que el tio, els salts que hi ha una escena a la pel·lícula que el tio salta sense paracaigudes. No és en Keanu Reeves que salta sense paracaigudes. Bueno, l'escena en què salta sense paracaigudes i l'altre salta amb paracaigudes i tot. I els tios anaven saltant, es va dedicar a fer salts base en Patrick Swayze i un dia arribava tard al set i arriba i diu, no, és que he fet 15 salts aquest matí abans de venir a fer les escenes per estar dins del paper, saps? Que dic que és interessant perquè això, Keanu Reeves, ara no recordo què venia de fer. Això és del 91. Però Patrick Swayze, Ghost i Dirty Dancing, vull dir, hi ha un Sant Cristo gros entre cometes de la indústria, saps allò que dius? Era un sex symbol de la indústria i aquí li dona el punt a més de rebel, del surfista, l'icona aquesta californià, que a més atraca entre cometes d'una forma... No, el converteix en un fucker de collons. Un fucker de manual. Perquè la gent... Són atracaments enginyosos per un fi una mica més... Estan molt ben rodats, Tota l'animació. Espectacular. Jo crec que això ho va agafar una mica d'en James Cameron i es va dedicar a gravar escenes amb més de 2-3 càmeres a vegades a l'hora. I molt de moviment, molta acció tota l'estona. Per intentar captar i poder muntar, no? I fer un muntatge, si t'hi fixes, el muntatge és bastant més frenètic del que es venia veient durant l'època dels 80. De fet, hi ha moments fins i tot que no saps què està passant. O sigui, sí, hi ha una mica de marejada. Sí, Catherine Bigelow et ven l'acció perquè saps que hi ha acció, però no perquè la segueixis. O sigui, va movent la càmera i saps que allà estan passant coses, però no veus clarament què està passant. I dintre d'aquestes coses de no fer servir dobles i que tot era molt guai i que totes les coses que els hi van passar de que s'ofegaven a l'aigua surfejant, cops de la taula de surf i totes aquestes coses, Keanu va arribar un dia d'això, m'he lesionat el genoll perquè es va haver d'operar, igual que Matrix, això ho vam parlar, Matrix es va operar del coll, aquí s'havia cascat el genoll. Un tio, no es pot estar assegut 3 mesos abans d'anar a rodar. I llavors, a fer gràcia dir això perquè
qualsevol altre l'haguessin substituït i aquí van adaptar el guió, que és la famosa que surt a la pel·lícula. La lesió de genoll que té com a jugador de rugby, no? Doncs la integren a dins de la pel·lícula i de fet van adaptar les seqüències d'acció a la seva mobilitat. Cosa que està adaptada molt a... Sí, perquè tu veus saltar de manera... No, i perquè diu... O sigui, és tio de l'FBI, però abans allò que havia sigut estrella del rugby, i ara és de l'FBI, però ningú t'explica l'impàs de per què. Exacte. És que em vaig lesionar i m'he fet agent de l'FBI. I de cop i volta, I una cosa que demostra que és un afegitor de guió és que, a més passa mitja pel·lícula. Correcte. Diu, el Patrick Swayze diu, no sabis quin és? És no sé quantos, el famoso quarterback del 89, del 85. És l'excusa per acabar la baralla, si no m'equivoco, o alguna cosa així. Bueno, s'estan barallant a la platja. I després li diu, bueno, ja no sé qui és aquest tio. Exacte. Sí, una mica agafat amb pins. Però bueno, una pel·lícula... Del seu temps. Del seu temps. Jo l'he tornat a veure, l'he gaudit molt. No, és molt guai. I una cosa que he pensat al veure-la, que segurament potser ho havia pensat al seu moment, però ho he recordat ara, vosaltres també creieu que sense Point Break no existiria Fast and Furious? Doncs és una molt bona pregunta. O sigui, el punt de partida de les dues pel·lícules és exactament el mateix. Veu claríssimament. En Toretto amb la família, en Patrick Swayze amb la seva família, fent robatoris per viure bé, el Poli infiltrat que s'acaba sentint atret per aquest món... La filosofia de vida. Exacte, vull dir, és que... Sí. És la mateixa pel·lícula, és la mateixa base de la pel·lícula, que després la cosa ja deriva cap a un altre punt, De fet, parlàvem, que podem posar l'etiqueta aquí, el dia que parlàvem de 60 segundos, que parlàvem que podia ser que... Jo crec que Point Break sí que s'ajusta més al que tu dius, al patró. Jo crec que Point Break, o sigui, té molt i molt... Bueno, perdó, Fast and Furious té molt de Point Break. Gran pel·lícula que els que teniu menys de 30 anys hauríeu de veure un cop a la vida. I podeu veure el remake, que no és tan dolent. Si no fos una còpia de Point Break... Si no es digués Point Break, seria una bona pel·li. Seguim. Aquí sí que... Bueno, entenem que va fotre el petardasso a Hollywood. Per fi va posar... Aquí sí que va fotre el cot de puny a la taula. Es va demostrar com una directora consistent, amb un segell propi. Jo crec que portava temps tocant el piano i va donar amb la tecla. Va dir, hòstia, faré el cinema així, no? I entrem a mitjans dels 90... i arriba Strange Days, Dies Extraños. Després de convertir els surfistes en filòsof i la persecució en pura poesia física, la Bigelow té ganes de canvi i passa del mar al caos urbà, de la natura al leó i de l'acció física a l'acció mental. No sé si l'heu vist, Strange Days. Ho està? No, jo no l'he vista. Sí. No només l'he vist, sinó que està al meu top 3. És un pel·lículot. És molt bona pel·li. Doncs mira, l'hauré d'apuntar. Pel·lículot I no dic la meva favorita perquè... És molt bona pel·lícula. És una pel·li brutal. Molt bona pel·lícula. Hòstia, amb la pel·lícula. Molt desconeguda, en certa manera. Sí. Estranyament, perquè i l'elenc se te'n va la olla. En Fiennes. És en Joseph Fiennes, no? Joseph Fiennes. No, Ralph Fiennes. És que estic mirant. Angela Bassett. Juliette Lewis, Sizemore, Juliette Lewis, Vincent D'Onofrio. És un festival de primeres espases. Ja de petita, pel·lis de menys de 2 hores no feia aquesta dona, 2 hores 25. Tu no has escoltat l'entradeta o què? Un dia farà pel·lis de menys de 2 hores. Totes les pel·lícules de la Catherine Bigelow duran 2 hores 20. Això sí que a vegades es fa una mica... I de què va, Dies Extraños, senyor? Pregunta trampa, És estrany explicar-ho. Com t'ho diria? Només diré una cosa. Està escrita per James Cameron, aquesta pel·lícula. El guió és de James Cameron. Bàsicament, aquí torna a retratar d'una manera, crec, molt bé la masculinitat fràgil d'una persona que ha perdut, que s'ha separat, no? de la seva dona, que la seva vida s'ha anat a la merda. Vale? Està ambientada, si no m'equivoco, a finals de 1999. És distòpica fins a cert punt. Fins a cert punt. Està ambientada 5 anys més endavant en el futur. 99, en el canvi de segle, quan es parlava de tot el tema de l'efecte 2000. Té un punt futurista. Sense el punt. Sí, sense el punt. I llavors
part de ser un thriller una mica de relacions amoroses i al final que l'amiga, no? La seva amiga de l'ànima acaba com siguent la parella, la persona que realment l'estimava. Hi ha conceptes de futur, no? De ciència-ficció insertats. És que és difícil explicar de què va aquesta pel·li, s'ha de veure. És molt difícil. Però està molt bé perquè posen com una espècie d'ona neuronal, vale? I pots reviure records. Dels altres com si fossin teus. Pots emmagatzemar records i els pots veure, siguin dels altres o siguin teus. Vale. Ell trafica, si no recordo malament, ell trafica amb records. Però llavors et pot vendre, si vols estar amb 3 jambes no sé on, saps? Doncs t'ho venc. O si vols sentir-te atracador de bancs, un surfista atracador de bancs. Estic començant a pensar que potser sí que l'he vista, però no la recordo. Doncs torna-la a veure. L'argument com a mínim em sona. I es comença a complicar quan ell veu... Els assassinats, no? Exacte, veu un assassinat, veu una pel·li, un record que li venen com si fos una snuff movie, que estava molt de moda en aquelles èpoques. Sí que ho he vist. Jo això ho he vist. Aquestes pel·lícules que representava que hi havia assassinats reals, no? I ell suposa com si fos molt tèrbol tot plegat. Sí, com si fos una cosa d'això i veu que és... Clar, perquè tu, a part de viure-ho, ho sents. Clar. I ell, si no me'n recordo, viu des del punt de vista del que tirotegen. Clar, és que al final la gràcia d'això és que els records dels altres els entomes com si fossin propis, per tant també s'encarreguen d'afectar-te a tu anímicament. Exacte, tu els vius, els revius. Clar. Vale? I tot això aquí entra doncs, el fet de que volen recuperar la cinta, bueno, aquesta persecució... Tirar del fil per enganxar el paio que... Molt bona pel·li, la veritat és que està molt bé. L'hauré de recuperar perquè, realment, ara que heu anat explicant, em sona l'argument, jo això ho he vist, però no... I a més, vull dir, jo crec que ho filma molt bé, d'una manera molt bruta, molt real, quasi que... Retrata molt bé la forma de dirigir-la, el context, jo crec. Com passa en Point Break, més del mateix. I això sí que ho té. I un... Home, ara que havies començat... Un context com... Clar, no, perquè jo me'n recordo, al 99 jo tenia 13 anys. 13 anys? Sí. Criatura. I me'n recordo que, clar, tot l'impàs... El 92 o el 99? Què dius? Me cago la mare puta que et va parir. Que si el canvi de moneda, que si els ordinadors petarien, que si els avions caurien del cel, que si no sé què... Es va, diguéssim, introduir com un futur immediat, en plan que s'acabava el món, bueno, va haver-hi 1000 teories, que si no es trobàvem no sé què, i jo me'n recordo d'aquella època, jo aquesta pel·lícula la vaig veure posterior, evidentment. I jo tenia un record com molt gris, molt fos, molt... Evidentment. I, bàsicament, quan vaig veure la pel·li i vaig veure que retratava això, vaig pensar, és que l'atmosfera que recrea està molt ben. És de l'època. Està molt ben treballada. Home, i el set pis final, allà, allò deu ser a Nova York, a la Quinta Avinguda, allà, o on sigui, collons facin allò de... que van emplenar tot allò de penya, focs artificials, l'escena final, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. És un clímax important, sí. Sí, evidentment va fracassar amb taquilla a lo grande. No es podia saber. Pressupost 42 milions, recaudació mundial 17. La gent no estava preparada per aquesta pel·li. Totalment. Una injustícia totalment. Després aquesta pel·lícula, curiosament, s'ha convertit una mica en una espècie de pel·lícula de culte. Sí. Vull dir, molt ben valorada i de les millors de la filmografia de la Bigelow. Sí. Vale? Futur distòpic amb precisió quirúrgica. Oh! Està molt i molt ho has clavat aquí. Llavors... I seguim. Escolta, seguim. I la següent! La següent pel·lícula, la veritat és que s'ha de dir que a l'època dels 2000 va ser bastant suporífera per a Catherine Bigelow. Jo no sé si a aquesta dona li va sentar malament. Bon eufemisme. Perquè... Jo diria que la primera no l'he vist directament. Quina és la primera? El peso de l'aigua. Correcte. El peso de l'aigua, jo sí que l'he vist i l'he refrescat. M'ho he millor dit, no? No. Perquè passa tot a l'aigua, L'únic que recordo d'ell és el pòster amb la Mònica Bellucci, no era? No, és l'altra. Sí. No, l'altra. Però ja saps la prota. Sí, aquesta, que no recordo el nom. Elizabeth Harley. La Harley. És l'únic que recordo d'aquesta pel·li. Que està molt bé perquè va compartir cartell amb en Brendan Fraser
Sí, el I pot fer un lligat. Seguiu el nostre programa, que sabeu per què. Estigueu atents. Per què ho estem dient? A la sintonia. No assenyalin que se va el foco, que se va el foco. Perdó. Llavors aquí la Bigelow va canviar el fusell per la lupa. Oh, Però Per què? Perquè que sembrat que estàs avui. estic espectacular. És perquè jo tinc xat GTP però de pago, saps? I es nota, no? I llavors es posa... La veritat és que és una pel·lícula que no està malament, però sí que sobta molt que després de fer Point Break acabes fent Dies Extraños, que també era un thriller molt ben dirigit, molt ben... És que dirigeix molt bé a la gent, vull dir, fa interpretar molt bé... Sí. Aquí l'Elizabeth Harley sembla actriu i tot, imagines? No que ho faci bé, no te la creus, no? Sí, Mínimament. i agafa una història... Sí, està bé perquè en el sentit de que comença a agafar històries reals, situacions que s'han viscut a la realitat i les comença a adaptar. vale. Que és una cosa que... que... que ha anat fent més endavant. Correcte. Té un canvi de baleta aquí de direcció, no? De vent. És una altra referència bona a la pel·lícula. Ojo, Ojo. Llavors agafa i comença i firma un drama psicològic barrejant un crim que va passar al segle XIX amb una història contemporània de gelosia i infidelitats. Vale? I és una pel·lícula que està bé perquè la manera com retrata en aquest cas la protagonista és una dona i com fa la seva inseguretat es reflexa sobre el marit, sobre la situació que han viscut, sobre la pèrdua també, la pèrdua d'un fill, si no m'equivoco, amb la gelosia, no? Tot el que va passant i com aquesta protagonista, que és una escriptora, decideix investigar per un llibre aquest crim, que no està resolt. I llavors la pel·lícula et va avançant la trama entre el crim del segle XIX i la situació contemporània. Arriben a trobar-se en situacions paral·leles, tot i que les situacions són totalment diferents, però no deixen de ser d'incomprensió i de no trobar-se no trobar-se bé en el lloc on estan, no sentir-se bé amb si mateixes, mai millor dit, perquè acaba resultant ser que la noia, no? la que fa els crims, doncs era una noia que era lesbiana, clar, imagina tu, a mitjans del segle XIX, doncs, hi ha un... Està molt ben entrenada la pel·lícula, però sí que és veritat que és excessivament lenta. Té un ritme... Excessivament mastegada. Vull dir. Va, aquesta no puc opinar perquè no l'he vista. Però, tot i això, és una pel·lícula que, que està bé. Sí, però la veritat és que la recepció del públic va ser molt freda, perquè esperaven... Jo crec que la gent porta esperant el Point Break 2. Clar, és un canvi de registre molt heavy. I aquí... Que està bé perquè la tia fa el que li rota. Sí. I firma bones pel·lícules, però com que tu esperes un tipus de pel·lícula d'aquella realitzadora... Doncs però això, salvant distàncies, és el que li va passar a Tarantino amb Death Proof. Sí. Sí, tot i que sigui un ritme i un d'allò molt tarantinesc, ni els diàlegs, ni el guió, no hi ha res que el puguis identificar. I va anar pel pedrega per això. Sí, quan la gent busca una cosa molt concreta, els hi passa a tots els directors que tenen una firma molt concreta. Per què canvies la fórmula? No? Però jo crec que a vegades... Si alguna funciona, no ho canvis. Com els cantants que de cop i volta fan són cantants de rock i fan hip-hop. L'únic que pot fer coses molt diferents entre si li funciona tot és Spielberg. Però bueno, en certa manera. Per cert que està en el tràiler, Sí, no l'he vist encara. Però, evidentment, aquesta pel·lícula fracassa també? Fracassa estrepitosament i, curiosament, segueixen donant-li diners per fer noves pel·lícules. Aquí aquesta va una miqueta amb trampa, la de K-19. Perquè és Harrison Ford. Clar, que ven la... Que yo quiero mi peli de submarinos. Yo también quiero salir porque se han hecho octubre, ¿no? La casa de l'octubre rojo. Sí, bàsicament... Que és una cosa que passa molt a Hollywood, que de cop i volta es fan moltes pel·lícules de la mateixa cosa. És que, estem parlant de K-19 de Widowmaker, que bàsicament neix d'aquí, o sigui, Harrison Ford no entra a fer suposo que el paper de Sean Connery, no, el de Sean Connery o el de... O d'en Baldwin. Sí, La caza de l'octubre rojo. La caza de l'octubre rojo ho peta perquè és un pel·lículot de cuidado i diu, jo també vull la meva pel·li de submarinos. I fa K-19 de Widowmaker, que no està a l'alçada
de la Casa d'Octubre Rojo. 100 milions de dòlars. 2002, 100 milions de Una dòlars. borrada. Harrison Ford i Liam Neeson a capdavant. I li diuen, hem de fer... És la història del primer submarí nuclear, amb reactor nuclear, no? No és una mala pel·lícula, no està malament. Aquí torna a agafar una història real i l'adapta, però en comptes de jugar amb l'espectacularitat, fer un thriller, no? Com la Casa d'Octubre Rojo, que és hòstia, que dius, quin pel·liculot, ella no, juga amb la claustrofòbia, amb l'aïllament, amb la situació dels homes, ho has de saber jugar, sols, a dins d'un espai tan petit. Sí, i aquí no... I bàsicament pues, és en Harrison Ford fent de soviètic, de dolent, de persona dolenta que no és dolenta, durant tota la pel·lícula, i en Liam Neeson que un poc més li falta carregar-li petúnies per dir-li no t'enfades conmigo. Exacte, bàsicament. El problema és que venies de Caza d'Octubre Rojo, que és una pel·li que juga extremadament bé amb la tensió, i la Bigelow, no diria que fa una pel·li avorrida, però fa una pel·li molt més introspectiva, que té el seu què, també, Sí. És molt bona pel·lícula. Sí, però la però gent no és la veure... pel·lícula que espera. Correcte. Perquè ja has vist l'altra. Exacte. I vas a veure més del mateix. Sí, i tu en comptes de basar-ho amb la guerra, amb el conflicte, amb els americans... Amb la tensió que hi ha entre uns i altres... Bàsicament és una pel·lícula pues, de les relacions entre les persones, de com els homes es sacrifiquen allà per entrar a curar, ja ves tu, que estan allà per una fuga d'un anticongelat, com es digui. Que és una cosa que podries vendre molt èpica, també. Sí. Ho hem vist en moltes pel·lis. molt èpica. El típic tio que entra a la càmera que sap que s'ha d'inundar, el típic paio que entra a la càmera radioactiva que sap que no sortirà. Això en moltes pel·lis... Li pots fotre atenció. Exacte. Però és el que dèiem Max abans. Ella no busca aquest tipus de pel·lícula. I ho fa conscientment, perquè la pel·lícula... No és que no en sàpigues que ho fes. No ho busca en cap moment, això. I és el que diem, no és una mala peça, però no funciona. No funciona. No. Abans que la comparaves amb Tarantino, per exemple, jo Bigelow la compararia una mica amb Nolan, perquè fa la peli que ella vol fer. O sigui, moltes vegades hem parlat i hem dit que Nolan li és absolutament igual si tu entens o no entens la seva peli. Ell fa la peli que ell vol fer. I jo, Catherine Bigelow, crec que fa el mateix. Amb un nivell argumental molt diferent del de Nolan, evidentment, però li és igual què espera el públic de la seva pel·lícula. Ella ho explicarà des del seu punt de vista. I té molt de mèrit, s'ha de reconèixer que aguantar 25-30 anys amb aquest negoci, fent la pel·li que tu vols fer i sudant totalment el que espera el públic de tu, té molt de mèrit. Jo segueixo dient que no és una mala pel·lícula, és una bona pel·lícula, però si vas amb l'expectativa de que veuràs una pel·lícula reflexiva, dramàtica... I no és icònica, tampoc. A part, no està oient la taquilla de 30 milions de pressupost a 200 milions de recaudació. Sí, 100 quilos que es van gastar, 50 o 60, no, ni la meitat va recuperar. I això és un problema que tinc recurrent amb Catherine Bigelow, i també ho hem comentat algun cop. Jo reconec que Catherine Bigelow és una magnífica directora, però no entro a les seves pel·lis. I entrarem més ara quan a l'etapa actual, Vull dir, i amb Widowmaker em passa això també. És una bona pel·li, però no hi acabo trobant potser o el que vaig a buscar o el que vull que em dongui, i això fa que el que dèiem, és dolenta? No. És avorrida? Una miqueta. Però és dolenta? És una mala pel·li? No ho és directament, però no és una pel·li que a mi m'agradi. I després del naufragi. Naufragi de comercial. Què està passant avui? És que estic sembrat, Estàs sembrat. És el Titanic de Bigelow. Avui em pesco alguna. Després del fracàs de K-19, que dius, hòstia, pues, molts directors haguessin anat a la fórmula coneguda, no? O fer, bueno, no sé, una comèdia amb Javier Bardem. Diu la Bigelow, no. I fa exactament el contrari. Se'n va a Jordània, pressupost petit, 3 actors, càmera en mà, i què fa la tia? Parlar d'un tema que ningú volia tocar, que era tabú. Fa la pel·li de l'any, bàsicament. La guerra d'Iraq. Vale? Des d'un punt de vista
Un altre cop retrat... És molt bona pel·lícula de Hurt Locker. Aquí sí que toca la tecla un altre cop. És una molt bona pel·lícula. No em va enganxar. És un pel·lículon. Així que car del petardasso aquí, literalment. Sí, no. Literalment. És que no pots fer una altra cosa. No, i és quan fèiem referència al principi de tot, de les imatges visuals que Bigelow et regala... Aquí sí que tens fotogrames gravats Aquí sí. Clar. Sí, al moment, no sé quin pla de tall és de si és sobre un cotxe o de, hi ha un moment en què explota una de les bombes és al principi. i a més a càmera lenta gairebé no hi ha, que recordi, no se sent el soroll gairebé, però veus el tremolor, la Clar, pols, la tensió. aquella imatge, o sigui, és molt bona. I Bigelow aquí, per exemple, juga amb la càmera lenta d'una manera molt espectacular. Aquí sí que sap posar-hi tensió. Bueno, sap, ja en sabia, però vol posar-hi tensió. Sí, sí. Jo crec que aquí la tensió arriba. Jo crec que les altres dues pel·lícules que... Bueno, la peça de l'aigua no volia posar tensió, però o tensió dramàtica, aquí sí que explota. Aquí sí que... Aquí sí que... Aquí és conscient. Aquí sí que... És que de veritat, tio. Aquí sí que... T'ha agradat. Com es diu l'actor principal, que és en... Jeremy Renner. Jeremy Renner. En Renner, abans que es dediqués a parar d'això remolcadors de neu. Tiempo antes. Firma una pel·lícula... De fet, tenia guanyadora. Capitán Amèrica i Hawkeye a la mateixa pel·li, eh? I Capitán en Sam Amèrica. Wilson... És veritat, hòstia. I l'avispa. Bueno, hòstia, sí, però surt 30 segons, no? Bueno, però surt. Sí, no. L'avispa devia dormir en aquell moment. Fa una pel·lícula sobre Iraq des d'un punt de vista... Una pel·lícula, torna a ser una pel·lícula lenta, una pel·lícula mastegada, una pel·lícula sobre una persona que... sobre com la guerra t'acaba canviant, no? Perquè aquesta persona torna a casa, no es pot adaptar a la realitat i torna no? I la pel·li acaba... La realitat li ha explotat. Li ha explotat a la cara. Ja m'has fet entrar i no surto, No surts d'aquí, Vés a buscar una altra cervesa. I què passa a la gala dels Oscars de l'any 2010? Que Hurt Locker guanya. Ojo. Va tenir 9 nominacions, o va ser nominada per 9 categories, i va guanyar 6. És que m'estan venint més coses i callo. Millor pel·lícula. Patapam. Millor direcció. Catherine Bigelow. Primera dona... Patapam. És que soc del Girona. Boom. Boom. Catherine Bigelow, primera dona de la història a guanyar aquest premi i que jo sàpiga segueix. No. Quina dona ha guanyat el premi de direcció? Recentment, no? No va ser... Qui va ser? Bueno, mentre ho busques. Millor guió original, millor muntatge de so i millor mescla de so. Les nominacions que no van guanyar va ser millor actor en Jeremy Renner, la millor fotografia per Barry Ackroyd. Has fixat que no parlo de la foto, avui? No. És que tinc bastanta feina, I la de millor banda sonora, que tampoc va guanyar l'estatueta. Es converteix en la primera dona en guanyar l'Oscar. 70 anys d'història fins a aquell moment. Cap dona havia arribat a guanyar la direcció de l'Oscar. Jo diria que segueix sent d'això, però bé, com a mentre ho va mirant, el moment icònic i recordat que si podeu busqueu-lo a YouTube de la gala és quan hi ha un plano d'en James Cameron somrient, perquè recordem que era el mateix any que d'Avatar, que estava nominada a millor pel·lícula. De fet, ara estava mirant contra què va competir. Déu-n'hi-do, La millor pel·lícula va competir contra Avatar, The Blind Side, Distrito 9, An Education, Inglourious Basterds, Precious, A Serious Man, Up i Up in the Air. Val? I contra director competia contra James Cameron, també, contra Quentin Tarantino, Jason Reitman i Lee Daniels. Chloe Zhao per Nomadland. Tens raó, Nomadland. Bueno, és veritat. Fins a aquell moment no l'havia guanyat cap. Després del Hurt Locker arribem al 2012 i aquí, diguem-ne que amb la maquinària de la Catherine Bigelow engreixada, vull dir, aquesta dona ja ha començat a tocar el piano, tecla rere tecla, saps? Ja no hi ha línia que se li resisteixi
Llavors passem de Hard Locker a Zero Dark Thirty, em costa molt sempre dir Zero això. Dark Thirty. Acá la noche más oscura. Pel·lículot, també. Un pel·lículot que es basa un altre cop aquí agafa, que ja sabem que a en Pau no li agrada una merda. No és que no m'agradi. Crec que són molt bones pel·lícules, No li no van agraden. connectar amb mi. No li agraden. No van No li connectar agrada. directament. No vol dir-ho, no vol No vol dir-ho. dir-ho. Què fa aquí? La Descobrir a Bigelow, Jessica Chastain, entre altres coses. que fa un molt bon paper. Sí. El secundari també, no me'n recordo com es diu. El personatge secundari. Jason Clarke, no? Bueno, També. explica la investigació de la CIA, Per exemple, no? aquest no l'altre, per trobar l'Osama Bin Laden. No és un thriller d'acció, Ho explica de manera totalment anticlimàtica. no és una pel·lícula bèl·lica, no és una cinta de patriotisme barat, perquè vull dir, posa davant del mirall bastant el fet dels mètodes, Sí. diguem-ne, duts a terme per la CIA El fi no justifica els mitjans. per treure la informació, i com tu has ben dit, al centre de tot això la Jessica Chastain, la Maya, una mica agafa un altre cop el mecanisme de fer servir una dona per explicar el món dels homes. Sí, i crec que en aquesta retrata més molt cruament i molt realment Torna a dir això, el més... Més molt. com és un món com el de l'exèrcit amb les dones, perquè ella va allà com una de les millors analistes, investigadora, no sé què, i hi ha un parell de reunions on no li foten ni puto cas, directament. O sigui, Sí. el paper de la dona en si en els pel·lis de la Bigelow i és poc representat normalment, però en aquest cas crec que tot i la poca representació, perquè només és un personatge femení gairebé el principal, Sí. n'hi ha uns quants que volten per allà, però si fem un mirada enrere a les seves pel·lícules, són comptades les que són protagonistes. Però aquí aprofita, per lo que deies, parlar de com es fan les coses a l'exèrcit dels Estats Units i també fotre una mica una clatellada en plan de com es tracta, perquè no estem parlant d'una pel·li del 1960, No. estem parlant d'una edat més o menys actual. Sí, hòstia. no fa gaire, del 2012. No, i a part... I on està ambientada, vull dir, de Clar, l'època. és que representa una època que hi havia un context que semblava que justificava, tot ho justificava, saps? O sigui, fes-ho com sigui, però fes-ho, que era aconseguir el terrorista més buscat del món, Bueno, i a més et posa... però com que hi ha una sèrie de lleis no escrites a nivell de conflictes internacionals que s'han de respectar, tot i que moltes vegades no es respectin, i aquesta pel·lícula ho reflecteix a la perfecció. Sí, i et posa davant d'un conflicte moral, no? Davant d'una Totalment, cosa totalment. totalment execrable i un atac flagrant contra d'això, això del fi justifica els mitjans, Clar. es pot fer tot Sí. per arribar a trobar la persona responsable, no? Va generar bastanta polèmica per les escenes de tortura, que Molta eren bastant controvèrsia. explícites. Clar. Vull dir, filmat tot de manera... Bueno, aquí ja amb l'estil Bigelow totalment, no? Molt madurat. I convida molt a que sigui molt cru. O sigui, Sí, sense sí. fer molts esforços ja li surt... Els primers 20 minuts de la pel·lícula, que Sí. bàsicament són interrogatoris Tremendos. i tortura, Tremendos. i et posa molt Sí. cuidao con lo que passarà, no? Sí, sí. Després la pel·lícula, doncs, va avançant a poc, vull dir, et fa... Jo crec que sempre he pensat que et fa això perquè jo crec que ho fa aposta, perquè podria donar-li més ritme, i ho fa perquè l'espectador es pugui prendre el temps a raonar sobre el que està veient, o sigui, a pair, a donar-li un sentit a el que està veient. Llavors tu et vas generant el teu discurs moral cap aquí, cap allà, saps? Una mica... Sí. Poder Point Break també hi és, en certa manera, més dinàmic, Jo crec que en aquí però també hi és. ja havia marcat ben bé el seu estil a partir de Hard Locker, diguéssim, i aquí el segueix explotant, i tornem a estar en el mateix fet de que ella no busca l'acció, o sigui, no és Ridley Scott, no és Michael Bay de dir vull acció, vull que passin coses constantment Dinamisme... en pantalla. O sigui, passen coses, però a un ritme que trenca totalment amb el que és pel·li d'acció. I el que dèiem, aquí tens material per fer una pel·li d'acció Joder, molt ben parida. estil Tom Cruise, Sí, si vols, tranquil·lament. I ella fa tot el Bueno, en contrari. Cameron va fer Mentires arriesgades. Un pel·lículot també, on És hi un hagi... pel·lícula, un dia en parlarem. Un dia en parlarem, de Mentiras arriesgades hem de parlar. I més quan la Jamie Lee Curtis
ha confessat que si mai volgués fer una seqüela, seria una seqüela de mentires arriesgades. Que ja hi ha gent posant calés a la... Hem de fer un Berkami perquè això es produeixi. True Lies 2. Però no, ell és això, o sigui, no busca l'acció. No, que m'ho anava a fer bé per anunciar el Patreon, dic que estàvem obrint un Patreon perquè la gent... L'hem tallat. Ja està. Doncs, bueno, és una pel·lícula que això no? Que va tot a nivell procedimental de com acaben trobant a Bin Laden i acaba, no, el clímax de la pel·lícula amb aquesta seqüència final que fan aquesta incursió nocturna dels Navy Seals, allà, no sé com en diuen, a Abbottabad, vale? Que quasi diu que la van gravar com en temps real, quasi amb llum ambient, vull dir, intentant... una manera d'accelerar el final, no? Recorda una mica Civil War, sí. La seqüència final quan entren al Capitol. Jo crec que té una mica d'inspiració bigeloniana. Sí. Vale. Una pel·lícula que va dividir públic i crítica, uns crec que estava molt bé, l'altre que molt malament, que molt mental. Ho va patar, vull dir, a nivell de... Vull dir, va ser un èxit rotund. Cosa que va fer que la Bigelow decidís ostres, tocant la tecla, segueixo. 2017, Detroit, s'estrena Detroit. Heu vist Detroit? La tinc pendent, és una pel·lícula, veure la tinc pendent, per tant parlo amb Max d'aquesta. I és una pel·lícula que agafa la Bigelow i la vesteix de manera dramàtica, amb una mica més de ritme, tot s'ha de dir. Aquesta té un ritme una miqueta més ràpid. Aquesta potser m'agradarà i tot. Home, és que el que retrata ho demana, jo crec. Ho requereix, vull dir, i tot succeeix sobre uns bueno, hi havia aquests disturbis on la policia sortia bàsicament a fer batudes. L'Ajuntament va dir que per contrarrestar el crim, si veies un negre l'havies de fotre a la presó. Sí. Mira. Bàsicament, vull dir, què fas aquí al carrer? No, estic a la trena. Vale? Llavors van començar a haver-hi, evidentment, revoltes, no? Ciutadanes. Bueno, entraven per la cara a casa de la gent, a locals, amb el context i amb el pretext que venien beguda il·legal. Una mica com ara, amb els AIS, però basat als 50 o als 60. Sí. Llavors, pel·lícula gravada a càmera en mà, vull dir, té aquest punt de ficar-te dins de l'acció, no? D'imbuir-te dins de l'acció. Tot gira bàsicament sobre un succés amb un bloc d'edificis, on hi havia una colla d'amics negres que estaven fent una festa. Llavors ja un va fer la broma i dispara amb una pistola de fogueig per la finestra i ja, bueno, van sentir el tret, venen a la policia a tropel i n'hi ha un Cristo bastant gros de... Bueno, no expliquis massa que la vull veure, aquesta. I, com es diu? En Boyega. En Boyega és el... Sí, perquè en Boyero és l'altre. En Boyero ets tu, és personificat en tu. Cabron. En Boyega. En Boyega, que no és protagonista per se. Jo crec que el van fer servir per vendre la pel·lícula. Sí, és molt coral. Exacte, és coral. Ell està com a espectador silenciós i serveix... O sigui, quin era el negre més famós del moment? I era Boyega. Fitxa-lo. Exacte. Agafar Boyega com a reclam per la teva pel·li. Sí, no està ni gaire vista a nivell de màrqueting. Clar, però és de l'any 17 i en aquella època tornàvem a tenir Star Wars allà. Clar, jo crec que estava a la cresta de l'onada. Sí, però... No agafares el peix bullit del film de... Boyega no va sortir molt... No van sortir ni entrar gairebé molt bé a Star Wars. No, però el peix bullit aquest del fill de Denzel Washington, saps? No, perquè és Michael B. Jordan, per exemple, per allà al mig també. Sí, però no... Que podries... Sí. Però és que el tema és que Boyega funciona molt bé. Ho fa molt bé, Sí. Jo crec que a ell aquest paper sí que li agrada, perquè que estan d'això... Perquè no reclama molts dots interpretatius. Vale, no, està allà com una mica... Ja m'ho diràs perquè tu dius, bueno, ara és quan en Boyega fa no sé què, doncs anirà passant la pel·lícula i no passarà. Però tot i això, és una pel·lícula molt ben firmada, molt ben dirigida, paga la pena de veure-la, almenys una vegada. Sí, sobretot perquè retrata un moment històric important i que ha passat molt de puntetes, però va ser als 60s, finals dels 60s, principis dels 70s. Sí. És una època d'impàs, sobretot, potser no tant... O sigui, no és costa oest, això és Detroit, és al nord.
Sí, bueno. Detroit després va tenir una gran depressió i tot plegat, i això va ser una mica el pistoletazo de sortida. Sí, va començar de caiguda lliure i va com ha acabat, no? La cosa va acabar molt negra. Va ser una... va acabar molt cremada. Molt cremada. Tenia un futur molt fosc. No hi havia manera de posar-hi llum a la foscor. Llavors és una pel·lícula que potser massa dura, massa real, massa posar davant del mirall, la tendència de la Bigelow, començar a posar davant del mirall als americans, no? És com que es va repetint. I llavors, des d'aquí, a 2017, hem parlat silenci absolut perquè la pel·lícula no triomfa, vale? No passa de manera discreta, i finalment arriba 2025 i arriba a House of Dynamite. Arriba a Netflix. Una casa llena de dinamita. Això era una casa de dinamita hauria de ser, no? Ja, però és que perquè aquí... llena, has d'especificar, a Espanya has d'especificar que està llena de dinamita. Correcte. Full si no, or empty, no? Si no, no ho saben. Clar. Si és de dinamita, diuen que és un TNT gigante. Bueno, és igual. Després d'anys de desenvolupament, aquesta pel·lícula es va estrenar el 2025, es va estrenar de manera reduïda en cinema. Correcte. Això que fa Netflix de que l'estrena 10 dies Va, per poder concórrer als Oscars. Correcte, aquí està la cosa. Bàsicament, el que diu la llei és que l'has de posar, no?, a visionat amb entrades durant 10 dies. Cert número de sales, cert número de dies, i a partir d'aquí pots ja entrar a la carrera dels Oscars, que és el que està buscant Netflix des de fa molt de temps. Bueno, llavors, la sinopsi, després la teniu més fresca. Un míssil nuclear no identificat es llança contra els Estats Units i engega una cursa frenètica, posat frenètica per donar-li ritme a la pel·lícula. I he vist que has accelerat el ritme de parlar també. Qui és l'autor i com respondre. Vale? Ojo que aquesta pel·lícula va tenir a prop d'11 minuts d'aplaudiments quan es va presentar al Festival de Venècia. Justificadíssim. No sé què en penseu vosaltres. A mi m'agrada molt. Perquè em té tot el rato tensionat i perquè m'agrada molt el cliffhanger final. Tu què en penses? Estic d'acord amb en Max. No. A més, no desvetllarem res, però vull dir, la Bigelow retrata la pel·lícula amb 3 trossos. És a dir, agafa la mateixa situació i la repeteix des de 3 punts de vista diferents. Punts de vista, localitzacions, coses que es poden fer o com es pot reaccionar aquí, però sempre mantenint la mateixa acció. O sigui, no sé si són 30 minuts o 40 minuts cada un, i veus escenes que es van creuant. I malgrat aquesta repetició, la tensió hi és. Vull dir, tu ja saps gairebé què passarà, però tot et va mantenint igualment en tensió. Això em va agradar té molt de mèrit, això. Sí. Em va agradar moltíssim. Ara a mi, al final, em sembla poc atrevit. Et puc entendre, Cosa curiosa amb la Bigelow, perquè si una cosa és atrevida... és que és valenta. Bé, i aquí dius, hòstia, fes-ho maco? Doncs fes un final maco. Atreveix-te a fer alguna més heavy? Fes-ho. Però a mi que em deixin així penjat perquè sí, en plan de jo ja he explicat el que vull explicar, la resta de la història m'és absolutament igual, em falla. No explicarem com acaba, però per posar l'exemple, Civil War, també la història continua de Civil War, evidentment, però la història que ens estan explicant aquella pel·lícula sí que acaba. Després ja n'és conscient de que ja n'hi ha més enllà, hi haurà més coses. Aquí el problema és que la història que la Bigelow ens està explicant no acaba. Sí, jo haig d'admetre que em vaig sentir una mica igual. Una mica estafat. Sí, perquè vaig dir, hòstia, una pel·lícula de Bigelow que té un ritme alt, que t'enganxa, que genera una tensió alta. Bueno, esperes quan mires una pel·lícula de Catherine Bigelow esperes una certa qualitat vale, a la factura. I era. Llavors posen moltes expectatives i, evidentment, de manera volguda, perquè la Catherine Bigelow sempre que fa una pel·lícula et trenca el cul per la meitat. Tu, quan esperes al clímax i al final, s'acaba la pel·lícula, perquè primer veus que passa una cosa, inclús jo vaig mirar el rellotge i vaig dir, hòstia, sí que ha avançat ràpid a la trama, 40 minuts, ja estàvem en el punt de resolució de la pel·lícula. No? I de cop i volta, pam, et canvia el punt de vista, des d'un altre punt de vista i comença un altre cop la pel·lícula. I jo, hòstia, Pedrín. I torna a fer-ho. I quan tu dius, vale, i ara esperes la resolució d'això, s'acaba. Per què? La resolució en si mateix no és
No, és què que- passa amb la bomba, És que no és l'important. sinó com actua. No, ja ho sé, però és com... Imagina't una pel·li d'assassinat on estàs 2 hores investigant qui ha matat una persona i quan t'ho han de dir, acaba la pel·li. Dius, home, jo necessito que d'alguna manera Sí, sí. m'acabis aquesta Això en història. certa manera passa en una de les meves pel·lícules favorites de la història dels crims i tot això, que és Zodiac. Mira que Zodiac és una pel·li lenta de collons, de Fincher també. Sí, però Perquè és de les meves favorites és un i pel·lículot, al final és un no pel·lículot. s'acaba de saber qui és. no, però la investigació ja juga. O sigui, Bueno, però és que... el problema de Zodiac és que... Bueno, el problema no, o sigui, ja juga a deixar-te, a que et deixarà penjat. El problema de House of Dynamite, que ja he ficat el full, has vist, l'inconscient aquí, és que En espanyol. hi ha un final. O sigui, o sigui, amb el crim t'accepto que, mira, es pot escapar l'assassí, sospitar que és aquest, a fer un Carles Portes i dir, tenim molts indicis que diuen que és aquest, però no podem dir-ho. I aquestes coses així. Però aquí no, aquí hi ha una bomba que està a punt de caure a terra americana. També s'ha de dir que Sí, jo trobava certa incongruència en el fet de que està Amèrica amb tota la seva gran d'això, veus un míssil nuclear que te l'estan llançant i l'única opció que tens de parar-lo és disparar una bateria de míssils. A veure, aquesta gent no ha vist Armageddon o què? Que en Bruce Willis va agafar una nau i va anar a posar un petardo en un cometa. Vull dir, tu no pots... Un tècnic d'aquests Tu extractor no de pots- petroli, a més. Tu no pots enviar... És tan fàcil com agafar un avió i tirar-lo contra No, el perquè coet. explota a l'atmosfera i radies mig planeta. Home, millor això que matar a mitja no Estats sé, Units. No sé, pues metes mitja Europa, depèn No d'on és, te caigui. l'amenaça no és creïble, perquè no pot ser que... O sigui, si tires la bateria d'això, que en el punto no sé què, no sé quantos, que també el fas explotar a l'atmosfera, allò. Sí. Doncs podia anar un tio i xocar-s'hi. O un dron, o no sé Tio, què. enviem. Tu, El becari, direm el becari. el president dels Estats Units, com Independence Day, No, i el que sí que em va agradar molt d'aquesta pel·li, no potser fent el símil amb Armageddon, és el fet de que els veus molt humans a tots els protagonistes. Clar. És a dir, hi ha nervis, hi ha tensió, Sí. hi ha èpica, però al mateix temps veus que hi ha un punt en què la gent no sap què fer. Exacte. Els que tècnicament estan més preparats per a aquestes situacions que es queden bloquejats, no saben com reaccionar. Sí. Això m'ha agradat molt de la pel·li. Hi ha el moment aquest que la major experta de comunicacions, crec que és coreana, que la truca en un moment perquè els hi digui què ha dit, què no ha dit el representant de Nord-Corea, i està amb el seu fill jugant a béisbol al parc. També. Vull dir que és una situació superquotidiana i l'enganxen allà i aquesta tia, que no la coneix ni Déu, i es troba en aquesta circumstància. Ho normalitzen tot molt i ho fan molt orgànic. Sí. Llavors, sí. a mi m'agrada molt que veus les entrecametes de situacions límit a nivell global i això està molt xulo. Ja et dic, jo la vaig gaudir molt, però esperava un final més tancat. Sí, Correcte. Es pot entendre. Però, bueno, hem d'entendre que no és la visió del director. El director no volia portar-te aquí, No, estem al punt aquest... sinó més a viure la situació. No? El que dèiem abans, vull dir, ella no es preocupa de que tu entenguis o la pel·li que tu vols veure. Vull dir, ella, arribat en aquest punt de la història, considera que ja ha explicat el que vol explicar i s'acaba. Respectable? Sí. A mi no em va convèncer i és el que em va fer baixar punts d'una magnífica pel·li, perquè vull dir... Sí, és bona Sí. pel·lícula. Vull dir, està molt ben, igualment, molt ben dirigida, els actors... Vull dir, treu molt de suc dels actors, sempre. Sí, no, No els dirigeix. i a part, després, a part de les teories que ja han sortit, que tampoc és una pel·li que doni per moltes teories, però que el títol de la pel·lícula que ell fa referència abans de prendre la decisió, crec, en el comitè de crisi, quan està en el cotxe aquell oficial, que bàsicament el que ve és això, o sigui, que la proliferació d'armes nuclears a tots els països d'allò fa que sembla que visquis en un habitacle que en qualsevol moment pot fotre un petardasso sense que tu controlis. Que és el leitmotiv de la pel·lícula, aquest, bàsicament. Sí, Més enllà de que peti o no peti, on peti. Bueno, i que el control no existeix. Exacte. Va, és una miqueta... Que si te llencen el petardo... No hi ha massa cosa a fer. Exacte. És el punt de partida La també de fragilitat. Juegos de Guerra. Tal qual, tal qual. Un missil cap a un costat fa que vagin tots i Sí. que peti tothom. Totalment. Sí, sí. Doncs bé, hasta aquí, de moment fins aquí. Vull dir, No, fins aquí. No, esperem que no hàgim de tardar un altre cop, que 5, 8 anys més. A veure una altra pel·lícula Una de pel·lícula. Catherine Bigelow. Que jo repeteixo que no m'agraden,
però reconec que són magnífiques pel·lícules, simplement. Vull dir, no. Sí que és veritat que si escolliu una pel·lícula, la pel·lícula favorita vostra de la Catherine Bigelow? que per nostàlgia et diria Point Break directament. Pues jo diria Strange Days. Jo diria les dues. Ja està. Quan mires tota la carrera Catherine Bigelow, el que sorprèn no és només la qualitat de les pel·lícules, és la coherència, la intensitat, la tensió, el pols accelerant, aquell punt abans de que tot esclati. Des dels vampirs pulsagossos de Near Dark, passant per la filosofia surfista de Point Break, el futur malaltís de Strange Days, la claustrofòbia nuclear de K-19, l'addicció al perill de Hard Locker, l'obsessió intel·ligent de Zero Dark Thirty, toma allà, la violència racial de Detroit, fins a la paranoia global de House of Dynamite. Bigelow no fa pel·lis d'acció, fa anatomia del risc. Hòstia, que bonic. Ha disseccionat sempre el moment en què una decisió pot salvar una vida o destruir-la. Ha filmat no el que passa, sinó el que pesa. I fins aquí. Jacint Verdaguer estaria orgullós. Que vagi bé!